Arribada de primavera meteorològica a les illes, ambient assolellat des de Formentera fins a Menorca i temperatura agradable avui. Han superat els 20 graus de temperatura pràcticament a totes les illes. I de fet, així s'amagava el sol avui que a vespre a la costa de Calvià. Per cert, hem de parlar que avui se canvia l'horari perquè passarem de les dues. Ja seran les tres amb aquest horari d'estiu que comença aquesta pròxima de matinada. Bon vespre, un dia marcat pel sol, també per l'arribada d'algunes ennigulades, ennigulades que segurament seran més presents demà. Sempre parlarem de ennigulats prims, però coneguem aquest resum del dia amb fotografies, imatges, les primeres que ens parlen d'aquest ambient assolellat, d'aquest cel ben blau, de la temperatura que, com comentàvem, superava els 20 graus de temperatura pràcticament a tot arreu, fins i tot, per exemple, a Cala de Bou s'arribaven en aquests 24 graus de temperatura màxima. També era el cas de Llubí, un poc més baixes, per exemple, al Port d'Alcúdia, també Santa Margalida, amb 20-21 graus. Bon dia per anar a la Serra de Tramuntana, amb un poquet de vent, sobretot a primeres hores del dematí. També, segons quin punt del sud de Mallorca i també d'Eivissa i Formentera, el vent era moderat, en cops de 30-35 km per hora. Ja veig aquestes fotografies que fins i tot ens parlaven de boira, en aquest cas a Coves Blanques, però sobretot hem de parlar d'aquestes ennigulades que arribaven a partir del capvespre i que deixaven una posta de sol ben fotogènica. Han rebut avui moltíssimes fotografies de posta de sol. Ja veig aquesta fotografia, en aquest cas, des de Porta Colom, també des de Banyalbufar. I acabarem amb les darreres imatges de la Badia de Palma amb aquesta posta de sol, ja sol posta, també des de Manacor. Bé, i aquest nígol demà seran ben presents perquè ens arribarà un front, però de moment coneguem aquestes temperatures, aquestes temperatures màximes que avui han estat notícia, podríem dir, perquè arribaven a aquests valors de 22-23 graus, pràcticament a bona part de Mallorca i també de les Pitiuses, lleugerament més frenades a Menorca, però així i tot de 9 graus. Es marcarà també a Ciutadella de 7 en el cas de Mol. Parlem de més coses, perquè hem de parlar ja de les imatges del satèl·lit Meteosat que ens poden veure, sobretot a partir del capvespre, com arribaven aquestes pinzellades d'ennigulats, sobretot cap al sud de les illes, i hem d'estar pendents a les pròximes hores d'aquest front que deixava precipitacions, també bastant de vent a punts del nord de la península, a Galícia, per exemple, amb aquest vent que arribava als 90 km per hora i també un ambient gris i també amb algunes plogudes. Tot això aquí no arribarà perquè aquest front arribarà bastant desgastat, sí que demà migdia el tindrem situat ben a damunt i, per tant, perdrem d'ennigulades. Però coneguem aquesta previsió per demà. A Eivissa i a Formentera parlarem sobretot d'aquests nígols alts, nígols prims, temperatures agradables. Ara bé, en el cas d'Eivissa i Formentera sempre serà un poc ventós. Vent en conjunt que serà de llebeig pràcticament moderat fins a migdia. A partir de les hores començarà a fluixar lleugerament i també a partir del capvespre entraria un poquet de tramuntana fluixa al nord de l'illa, així tot, temperatura de 22 a 23 graus. També les mínimes pujaran en respecte avui. A Mallorca també parlarem d'aquestes ennigulades primes i també d'un temps agradable. Segurament també a primeres hores del dematí fins al migdia parlaríem de qualque cop de vent moderat cap al sud de l'illa, però bàsicament serà fluix sempre de llebeig, qualque bany de boira a primeres hores del dematí, sobretot a punts de l'interior i sempre després d'aquestes bandes d'ennigulats alts. Temperatures ja veus, 23-24 graus novament el dia de demà. I a partir del capvespre també entraria un poquet de tramuntana al nord de Mallorca. Hem de parlar també del mateix temps a Menorca, domini d'aquesta banda de ennigulats alts, també qualque petita boira testimonial a Menorca, la temperatura demà que podria arribar en aquests 20 graus de temperatura màxima i les mínimes estarien entre els 10 i 12 graus també, pensant que pujaran respecte a avui. Avui a Menorca parlàvem de temperatures mínimes de 7 a 9 graus demà, pensant que seran més altes. I també el capvespre marcat per l'entrada de tramuntana serà fluixa aquesta tramuntana, però que farà baixar la temperatura de cara a dilluns. Demà coneixer més coses, perquè la situació marítima ens parla sempre d'aquest vent de component sud, majoritàriament de llebeig. També entraria un poquet
de ponent a partir del migdia i cap al nord, amb de l'arxipèlag que parlaríem d'aquesta tramuntana en conjunt fluixa. Així tot, un onatge en torn dels 60 centímetres al metre d'altura. Per tant, tindríem maró generalitzada. A banda de previsió, pels pròxims dies, dilluns, baixaria la temperatura a causa d'aquella tramuntana. Ens passaria un altre front molt d'argastar, però que tornaria a deixar el cel més enigual cap al nord de les illes. Tornaríem a parlar d'un poquet de mà a mà. Dimarts sí que remuntaria un poquet la temperatura. Sempre parlaríem d'aquestes enigualades altes. Dimarts i dimecres, temps molt tranquil. Dijous i divendres podrien tornar les precipitacions a les illes. Que vagi bé. Adéu.